Les obres per arranjar l'església de Sant Sebastià de Molló començaran aquest mes de setembre. La proposta va sorgir dels pressupostos participatius de l'any passat, però el cost de l'actuació ascendeix a 25.000 euros, el que ha suposat que el consistori s'ha vist obligat a cercar finançament extern. En aquells moments, el que estava assignat en els pressupostos participatius eren 10.000 euros, per tant, ens faltaven diners. El que hem fet, hem reservat aquests diners, i el que hem fet és demanar una subvenció a la Diputació de Girona, a l'àrea de monuments, i ens han concedit el 50% de l'import. Per tant, entre els pressupostos participatius de l'Ajuntament de Molló i la subvenció de la Diputació de Girona, al mes de setembre iniciarem les obres d'arranjament de totes les façanes, de tots els laterals i del campanar, que també està molt malmès, per donar-li un aspecte renovat i que no presenti aquest estat, no diria ruïnós, però gairebé. Des de fa anys s'ha estat treballant en la millora de l'estat de l'interior de la capella, però ara queda pendent la part exterior, incloent les façanes laterals i el campanar. I això ens permet actuar-hi aquest conveni que tenim amb el bisbat de Vic, propietari de la capella, que doncs, també a canvi en podrem fer ús, per usos més civils, al poble de Molló. D'altra banda, el Departament de Cultura de la Generalitat ha aprovat la delimitació de l'entorn de protecció de l'església de Santa Cecília per evitar l'alteració de la zona i així preservar el patrimoni del poble.